el fet de que jo sàpiga el que són les diverses, les oracions subordinades, i te les pugui dir quines són, i no vol dir que jo sàpiga utilitzar-les a l'hora de xerrar amb tu i saber en quin moment haig d'utilitzar-la en funció de la situació comunicativa. Sabré de memòria i podré fer un examen on digui les que són, però el que és important és aplicar-lo, perquè si no ho sé aplicar no ens servirà de res. Sí, ens servirà per superar un examen. Però clar, l'objectiu de l'escola no és superar exàmens, sinó que l'objectiu de l'escola és ajudar-nos a cada un de nosaltres ser més capaços de donar resposta als problemes que ens planteja la vida. I aquí està la crisi també que tenim en algun moment. Clar, això ens porta sempre a l'educació amb una llei del pèndol, no? És a dir, durant una època van ser molt important els continguts factuals i després els conceptuals, i ara sembla com que això ja no té sentit, tot s'ha de saber aplicar, s'ha de saber inclús tenir un pensament analític, crític, creatiu, que són com a pensaments d'ordre superior, però tot és important, no? Hem d'arribar a un equilibri, potser, no? Ben cert, Mario. Aquest és un dels grans errors dels moviments que hem defensat, i nosaltres entre ells, de defensar la pedagogia activa, és el d'un cert grau de dogmatisme i d'oposició en relació a. De manera que ens definim en relació al contrari del que s'havia fet. I aquest és un error. I llavors podríem dir, no, ara l'important no són els continguts, sinó que el que és important són els procediments, les habilitats i les actituds, etc. Molta gent s'ho pensava, quan va haver el canvi a competències, es pensava que havia aquest canvi de pes, no? Ni més ni menys. Bueno, és una mala interpretació, perquè en cap moment, quan anem a parar el que és una competència és allò que disposem quan fem les coses ben fetes. I veureu que quan fem les coses ben fetes necessitem coses que s'han de memoritzar, coses que s'han de comprendre i coses que s'han d'exercitar. Jo normalment, i perdona potser simple de l'exemple, jo parlo d'una cosa en què la majoria som competents, que ens fem una truita francesa. No una truita de patates en ceba, no, una francesa. Jo diria que generalment som competents. Anem a veure què és el que necessitem per ser competents, què hem adquirit per ser competents. I veiem que, en primer lloc, hem de saber una cosa que és caixa o faixa, que són els ingredients. Necessito ous, oli i sal. Ingredients. És un coneixement que no implica comprensió, sinó que te l'has de saber de memòria. Per fer una truita calen aquestes coses. Després, què haig de saber? T'haig de saber el que és una truita. El concepte truita, perquè clar, si no sé el que és una truita, per exemple, si li és una truita amb un mexicà, tortilla, sí, no serà la truita francesa, no omelette, una truita. Per tant, haig de saber el concepte. En tercer lloc, haig de saber fer moltes coses. Trencar els ous, posar-los sobre una paella, un conjunt de passos, fins que arribar a donar-li una volta, fins que arribo a un resultat determinat. O sigui, he necessitat uns coneixements que són de dos tipus. Un que són memoritzables, els ingredients, i un altre que implica comprensió, que és la truita. Però després necessito tota una sèrie d'habilitats. Saber fer. I s'aprèn a saber fer fent-ho moltes vegades. I a més, cal un component clau, que és actitudinal, que és el de posar-hi ganes, el de fer la truita en funció del comensal. Si a un li agrada 2 ous, doncs en 2 ous, ben feta o poc feta, etc. Per tant, som competents en la vida, sempre que actuem, qualsevol cosa que fem, implica 4 accions que s'han integrat en la nostra estructura cognitiva en procediments diferents. Un és memoritzant, que són els fets, els ingredients en aquest cas, un altre a partir de processos en gran activitat mental perquè implica construcció, el que és de la truita. Un altre, i la truita l'hem après veient-ho a vegades, la mama que ens ha dit això és una truita, el papa que ens ha dit això és una truita, i al final arribem a la construcció d'un element abstracte, perquè llavors aquest terme truita l'apliquem a una truita diferent. Sigui gran, sigui petita, sigui molt feta... En la pràctica podem transferir... I llavors podem, a la pràctica ens porta primer la construcció i la transferència. La transferència anem ampliant. I després tenim els continguts actitudinals, que això implica relacions emocionals, afectives, en relació a allò, el gaudi, el ser honest, depèn de relacions emocionals. Per tant, veiem que la competència, per ser competent necessiten coneixements, com més coneixements tinguem, més competents serem.
però necessitem llavors més també continguts de saber fer i tenim actituds actitudinals. I per tant, una cosa no nega l'altra. Un dels errors d'aquesta llei del pèndol, una escola basada molt en continguts memoritzables, la idea és, no, l'important no és els continguts, i a més podem dir, ara estan a tot arreu, qualsevol eina informàtica te'ls dona, i el que importa són els procediments, el que importa són les habilitats, són les estratègies. És ben cert, però aquestes estratègies, sense el coneixement, no et serveix de res. Jo puc haver llegit una novel·la de Harry Potter i si te l'haig d'explicar i competent per explicar, si no sé els noms dels personatges, faré el ridícul. I de ser un protagonista que és un xicot que, bueno, no sé com es diu, però va en un lloc, va en una escola que es diu, no sé com, molt gran, molt maca, etc. Clar, tot per ser competent necessitem de fets, conceptes, procediments. Jo puc tenir... El problema és que si només tenim fets i conceptes, sense els procediments, no els sabrem aplicar. I, per tant, servirà per poder anar a un concurs de televisió, o jugar al Trivial, però no servirà per aplicar allò, el fet que jo sàpiga... La vida quotidiana, que és el que ens hem de preparar. El fet que jo sàpiga el que són les diverses, les oracions subordinades, i te les pugui dir quines són, i no vol dir que jo sàpiga utilitzar-les a l'hora de xerrar amb tu i saber en quin moment haig d'utilitzar-la en funció de la situació comunicativa. Sabré de memòria i podré fer un examen on digui les que són, però el que és important és aplicar-lo, perquè si no ho sé aplicar no ens servirà de res. Sí, ens servirà per superar un examen. Però clar, l'objectiu de l'escola no és superar exàmens, sinó que l'objectiu de l'escola és ajudar-nos a cada un de nosaltres ser més capaços de donar resposta als problemes que ens planteja la vida. I aquí està la crisi també que tenim en algun moment.